bé, sumem per finalitzar... Davant del faristol d'Esquerra Republicana, instal·lat a la sala de les columnes de l'Ajuntament de Cardedeu, van anar desfilant els diferents membres del partit que, amb diferent grau de responsabilitat, ens van anar introduint, primer a la llista de persones que formaran part de la candidatura republicana i després als 10 compromisos sobre els que s'aguanta el seu projecte per Cardedeu. L'Albert Cervera va parlar de com de llarg ha estat el procés que va desembocar en la creació d'una llista de consens integrant moltes de les diferents sensibilitats independentistes del municipi, on s'hi han incorporat gent provinent de Solidaritat, d'Independents i d'altres que venen de reagrupament. Finalment, ens van allistant un per un tots els membres que formaran la candidatura republicana. 10 són els compromisos sobre els que s'aguanta el projecte d'Esquerra, el fil conductor del programa per aquests propers 4 anys. En Jordi Cots va parlar d'impulsar la cultura local, de fomentar la participació dels joves, de democràcia participativa, de crear mecanismes de participació per apropar la política al poble, de promoure els pressupostos participatius, de l'escola pública de qualitat, de prioritzar la despesa social i d'un poble que vol que creixi pausadament. L'acte va tenir una darrera part on, tot exemplificant la seva manera de pensar amb alguns casos personals, l'eurodiputat Oriol Junqueras va fer costat al cap de llista republicà de Cardedeu. I ser regidor, jo soc regidor al meu poble i he sigut cap de llista en les últimes eleccions i ho torno a ser ara. Dedicar-se a la política municipal és molt complicat per moltes raons.